Il·lusiona't. Per les coses que hem fet. I les que ens queden per fer. Vine. Perquè tots som importants. Des dels més petits Els més grans. Il·lusiona't, perquè junts podem fer coses. Grans coses. Podem fer història. Ningú ens ha dit que serà fàcil. gens fàcil. Ningú ens ha regalat res. Il·lusiona't. Per formar part de la història. Cridant qui som. I que tothom ho escolti. Il·lusiona't. Ho tenim a tocar. Amb la mà fregadeta. Perquè en volem més. Molt més. Esclar que sí. És el nostre deure. Encara que a vegades no ens ha sortit bé. Encara que a vegades no hi hem estat tots. Però ho hem intentat. I hem suat. I cridar. Hem cridat molt. De ràbia i d'orgull. I tant que sí. Ara és l'hora. Perquè en volem més. Molt més. I només faltes tu. Ara és l'hora de les joves. Però ho hem intentat. Ara sí. Jordi, no facis riure. Però fes-me alguna cosa, no... Acció! Hem contingut el concurs del 92 o no? Castellers, a veure, ensenya-li.